A veure, hola a tothom. Anem a començar aquest treball. Jo no tinc cap per avall. A veure què necessitem. Tenim llàmina d'A4, el full amb les mesures que vaig demanar. Necessitem també un llapis, una goma, una maquineta de fer punta, un regle milimetrat que farà la mesura del paper, són 30 centímetres. De fet, el paper fa 29,7, d'allà el regle ha de fer uns 30 centímetres, com a mínim. I un joc d'escaires, amb aquest escaire tenen prou. Les mesures són les següents. N'hi ha 6, n'hi ha 4 que són d'alçada i 2 més que seran d'amplada. Anem a veure. D'alçada mesurem des del terra, mesurem l'alçada fins a dalt de tot el cap. Podem utilitzar un escaire. Amb l'escaire recolzat a la paret o al marc de la porta, el anirem desplaçant fins que estigui perpendicular amb l'alçada del cap. Farem una marca a la paret i allí és on mesurarem l'alçada fins al terra. Jo he mesurat 182. La següent mesura és del terra fins al melic. 107. La següent és des del terra fins a la punta dels dits amb els braços relaxats cap a baix. Són 107 aquí. Perdó, 65 deia. Ara m'estava confonent amb l'altra. I la darrera mesura és del terra fins als genolls. Jo he mesurat 48. Les altres dues mesures són des del colze fins a la punta dels dits, 49, i amb els braços oberts entre la punta dels dits, que he mesurat 184. Necessiteu, per fer això, una cinta mètrica, un llapis, un paper i algú que us ajudi. Pot ser el vostre pare, un familiar o el vostre germà gran. Molt bé, un cop ja teniu les mesures, anem a començar a fer la feina. A la llàmina començarem, com sempre, encapçalant pels cognoms, el nom, la data i el grup. Aquí poseu els vostres cognoms, el vostre nom, evidentment, la data quan esteu fent el treball i el vostre grup. A peu de pàgina hi afegirem la següent informació. A peu de pàgina hi afegirem mesures en centímetres, perquè totes les mesures que farem són en centímetres. Aquesta serà la nostra unitat de mesura. I l'escala, que és la proporció amb la qual podrem comprimir tot el cos que mesura molt més gran que el paper i posar-lo dins el paper i que càpiga dins el paper. La relació de mesures que hem fet és 1 al dibuix són 10 cops més gran en realitat. És a dir, que si el que mesurem a la realitat són 182 centímetres, el dibuix serà 10 cops més petit. En aquest cas seran 18 centímetres i mig. Perdó, 18 centímetres com a 2 mil·límetres. I això hi cap bé aquí. Per això m'ha agafat la mesura d'escala 1 és a 10. Recordeu, l'escala és la relació entre el dibuix partit per la realitat. Molt bé, som-hi. Aquí tenim la llàmina on començarem i farem tot el dibuix. Comencem de la següent manera. Busquem la meitat del paper. Normalment, si és un d'A4, és 21,1. 10 i mig i una miqueta més. Fem el mateix a la part inferior. 21,1, 10 i mig i una miqueta més. Unim aquests dos punts que hem marcat amb un eix de simetria. Aquesta simetria el farem una línia discontínua seguida de punts. Fixeu-vos que els punts que faig són tan gruixos com la línia. No són grossos com uns botons. Ja tenim una línia, un eix de simetria longitudinal al paper. Aquí
Aquí buscarem també el punt central, perquè totes les mesures que posem les centrarem, principalment la gran. Si són, com havíem dit, 182, haurem de centrar-ho. Anem a buscar primer el punt del mig. El paper fa 29,7. Aquí és 29,8. Doncs 29,8. 29,8 entre 2 és fàcil. Són 15 menys 1 mil·límetre. Ja tenim el centrar. Com havíem dit, aquí haurem de centrar la mesura que tinguem. La meva és 182. La vostra pot ser 160, o 150, o 170. La que sigui, amb precisió, la dividirem per 10. És fàcil. L'únic que heu de fer és moure al darrer decimal una coma. Si són 182, en aquest cas seran 18,2. 18,2 el centrem. 18 són 9, més 1, 1 mil·límetre. Això seran, fixeu-vos, 9 centímetres i 1 mil·límetre. Marquem aquí el 0 i el següent 18,2. A veure si està centrat. Mirem si aquí també fa 9 i 1 mil·límetre. Veieu? Fa 9 i 1 mil·límetre. És a dir, 91 mil·límetres. Molt bé, ja tenim això centrat. Com que hem vist aquí que totes les mesures parteixen del 0, del terra, aquí farem el mateix. Haurem de fer una línia ben recta que parteixi del terra. Com farem això? Per fer això utilitzarem un escaire i el regle. Buscarem un punt de referència, que en aquest cas podria ser perfectament al costat del paper. Mirem que estigui ben recte. Un cop estigui recte, ja hi ajuntem el regle a baix. El subjectem i aleshores el farem servir de guia. Veieu? Com que ja està fixat, ara podem fer les línies que delimitaran aquesta distància. Fixeu-vos que faig les traces ben fluixet. Una i dues. Anem a comprovar si hem fet bé aquesta recta. Tornem enrere i mirem que realment segueixi recte el paper. Veieu? Molt bé. Ja tenim això. Com que sabrem que aquí haurem de posar 4 cotes més, fem-ho ja. Les cotes aquestes les posarem a 1 centímetre respecte de cada una d'elles. Respecte primer del final del paper, 1, 2, 3 i 4. Fem-ho del també, si ens serà molt còmode per posar les mesures. 1, 2, 3 i 4. Fixeu-vos que sempre deixo també 1 centímetre des del marge del paper. Anem a veure què hem de fer ara. Ara el joc està en trobar aquest segment i dividir-lo per 8 parts. Per què farem això? Farem les 8 parts perquè seguirem la teoria dels 8 caps. N'hi ha moltes teories. N'hi ha de 7 caps, de 6 caps. Seguirem les 8 caps, que és la que m'interessa a mi. Com podem fer això? Utilitzarem el teorema de Tales per dividir aquest segment en 8 parts iguals. Farem una línia que parteixi del punt aquest i a aquesta línia hi posarem 8 segments iguals. Això és fàcil de fer. Més fàcil que no pas dividir això en 8 parts iguals, ja que 182 ens sortirà uns trossets petits. Llavors així ho fem gràficament. Molt bé, tenim aquí, farem 16 i per això considerem el 16 i farem una línia que estigui dins el paper, veieu? Aquest està dins el paper. Marquem 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 i 16, que que coincidim amb el paper. Recordeu, començar per aquí. També es podia fer al revés. També es podia fer començar per aquí. 0, 2, 4, 6, 8, 10,
12, 14, 16. Molt bé, tenim aquestes. El secret està en tales, que diu la teoria, que quan unim aquests darrers dos punts, totes les equacions paral·leles a aquesta darrera línia que fem seran proporcionades. A veure si és cert. Per fer línies paral·leles aquí, les haurem, igual que hem fet abans, amb l'escaire, fer-la coincidir perquè estigui ben recta. Mireu, ara està ben recta. Posem aquí la guia i la subjectem. I desplacem l'escaire. En cada una de les seccions que hem fet, desplacem ben fluixet fins que talli amb l'eix central. Una de les maneres que veiem que ho estem fent bé és perquè la quarta, que és la meitat, perquè 4 i 4 són 8, coincideix amb la meitat del paper. Això vol dir que ho hem fet bé. Retrocedim i a veure si realment estaven rectes. Sí, veieu? Segueix estant paral·lel. Totes les línies que hem fet són paral·leles a la primera. Molt bé, un cop tenim això, seguim amb els altres punts. Anem a veure si coincideix. Perquè el primer cap ha de coincidir amb aquest d'aquí. El segon, amb aquest. El tercer, amb el melic. Amb el quart, amb el coccis. 5, 6, 7 i 8. Evidentment això ho he fet amb alçada. No me respecten les mesures. Anem a veure si funciona aquí. Posem la primera mesura, que és alçada. Ja la podem posar. La mesura de l'alçada, com havíem dit, a 1 centímetre del marc del paper. Ben fluixet sempre. Posem aquí la mesura. La delimitarem amb aquestes fletxes que delimiten aquest espai. Aquesta mesura és C82. Aquí l'havíem posat a escala. Això són 18,2 centímetres. Quina mesura posarem aquí? Aquí, com que havíem dit que l'escala és 1 a 10, s'ha de posar 18,2 o la mesura real? Bé, com que és un treball a escala, s'ha de posar sempre la mesura real, encara que això mesuri ara mateix 18,2. Sempre s'ha posat la mesura real. 182. Fixeu-vos que ho poso al mig de la cota. Anem a fer les altres i les fem fluixet i així estirà fet aquesta part. L'altra anirà, fem-ho així fluixet, per aquí més o menys. La següent, fixeu-vos que com que he fet aquelles marques abans, més fàcil de fer-ho. La següent estirà per aquí. Fem fluixet. Si ens passem no passa res, perquè després esborrarem. Anem a veure com tenim això. Com havíem dit, la primera mesura és el cap, la segona d'anar al melic, que havíem dit, i era la tercera començant per dalt, o la cinquena començant per baix. Dels caps que havíem fet, oi? Doncs 1, 2, 3, aquí hauria d'estar el melic. I començant per baix, 1, 2, 3, 4, 5. Aquí posem el melic. Quina més hauria de tenir? La de la punta dels dits, que és la tercera començant per baix i la cinquena començant per dalt. A veure, 1, 2, 3, aquí. I 1, 2, 3, 4, 5. Aquesta és la punta dels dits. La dels genolls, la segona començant per baix, que és la sisena començant per dalt.
Qui serà la següent? Aquestes són les mesures que posarem allà. Ens guiarem amb el cantó del paper. Fem en recte. Fixeu-vos que jo faig servir 2 fulls perquè així estigui ben tova la superfície. Segurament a vosaltres amb una llàmina no necessitareu. Anem a veure. Comprovarem que estigui ben recte a un costat del paper. Subjectem el regle de baix i desplacem l'escaire. La primera, recordeu? La tercera començant per dalt. La següent, la tercera començant per baix. I la darrera, la segona, començant per baix. Molt bé, aquí tenim les altres mesures. Posem les cotes. Fixeu-vos que les cotes són tan amples com és cada un dels números que faig. I les faig totes iguals. Això en pràctica us anirà sortint. Amb el goma podem esborrar el tros de línia que ens ha sobrat. Molt bé, aquí em posem les altres mesures que tenim. 182, 107 és la següent. Centrat, ho veieu? 107. La següent, 65. 65. I la darrera, 48. 48. Molt bé. Anem a veure si coincideixen aquestes mesures. Perquè, clar, la teoria dels 8 caps no vol dir que coincideixi realment. Anem a veure. Aquí tinc 45. Sí, 45. I jo havia mesurat 48. Se'n van uns 3 mil·límetres. I aquí tinc 68. Jo tenia 65. Uns altres 3 mil·límetres. Que curiós. 3 mil·límetres que a la mesura real siguin 3 centímetres. Aquí tinc 113. I se'n van 6 mil·límetres de 107. I aquesta és la mesura real que havíem posat. Veurem que hi ha una miqueta de diferència. Sempre ronda una miqueta de diferència. Recordem que som sers humans, no ninos de plàstic. Això vol dir que cadascú tindrà una petita variació de les mesures d'aquestes que fem. La qüestió és posar aquí les que hem mesurat nosaltres i posar aquí on són els caps. Però, profe, què passa que no és el mateix 48 que el que mesura aquí? Aquest és el joc. Perquè aquesta és la mesura que nosaltres hem mesurat i això és la consciència dels caps. Aquest és el joc que fa aquest exercici. Llavors, com hem dit, començarem a fer un esbós de tot. Aquí hi haurà el nostre cap. Farem, com vam fer amb el cap, una mena d'ou invertit. Com ho vam veure també amb el cap del dibuix del treball principal del cap, l'ull ha d'estar cap al centre. Aquesta és l'alçada del pit. Aquesta és l'alçada del melic, que havíem dit. Aquí és on reposa el còccix. Ja ho vam veure, això, abans, que era el còccix. Aquí és on van les mans, que havíem dit. Fem-ho, això. Posem l'alçada de les mans. I això, que és el melic, coincideix amb el colze, també. Això.
És un recolze al genoll. Intenteu esbossar-vos el millor que podeu. Molt bé, aproximadament serà una cosa així. Els pantalons en cauran per aquí. I ja més o menys així. La següent mesura i la darrera és la que posarem amb els braços oberts aquí. Com que això és una isosimetria, farem 2 cotes més, que són les darreres que tenim. La del colze fins a la punta dels dits i els braços oberts entre la punta dels dits cada un. Com que és simètric, el que farem és posar-lo així. Però com que un costat té el braç baixat, l'altre costat el tindrà obert i la isosimetria farà el de més. Les cotes les posarem a 1 centímetre des del final del cap, cada una d'elles. Són 2 cotes. Perquè estigui ben recte, utilitzarem el mateix que hem fet abans, el cantó del paper. Després el regle el subjectem i podem desplaçar això. Posem aquesta sida a la curta, posem miqueta, desplacem aquí, que se'n va, a veure si ho hem fet recte. Sí, està recte, tornem-hi. I aquesta d'aquí serà més llarga, que ens passarà per aquí. Fixeu-vos que deixo bastant tros cap aquí. Ja ho explicaré ara per què ho fem, això. La mesura que tinc jo són 184. Això és la mesura que he mesurat jo. 184, com que està centrat, a escala són 18,4 i centrat són 9,2 a cada costat. 9,2 aquí. Veieu? 9,2 i aquí serà on acabi. La fletxa es quedarà a un costat i l'altre no hi haurà. Està penjat, això. Això ho podem esborrar. I aquí sobre posarem al centre la mesura aquesta. 184. La següent mesura seran els 49 que he mesurat del colze fins a la punta dels dits. 49 a escala són 4,9 mil·límetres o 49 mil·límetres. Aquí tenim. Molt bé, haurem de baixar això per delimitar on estira el nostre braç i on estira el nostre colze. Fem el mateix com hem fet abans. Ens recolzem amb un costat del paper, subjectem el regle de sota i desplacem. La primera marca la baixem una miqueta i la següent també. Potser una miqueta més, perquè el braç hauria de caure entre la barbeta i el pit, a una zona d'aquí. Fem una miqueta més. Aquesta mesura d'aquí sí que l'acotarem, perquè aquí està el colze i aquí està la punta dels dits. Però, profe, com està la punta dels dits? Si això és l'eix central del meu cos. Sí, fixeu-vos que si us poseu amb el colze així estirat, aquí us quedarà la mà. Això és l'espatlla. I aquí us quedaria la mà
oberta. Sembla un guàrdia urbano que deixa passar la gent, veieu? Una cosa així. Aquesta mesura d'aquí hem de posar, com era? 49, efectivament. 49. Aquí podem posar a l'altre costat de la nostra cara. Veieu el cap? Una miqueta més per damunt. El cabell, vull dir. I continuem dibuixant l'altra meitat del cos. Aquí també hi hauria el genoll. I aquí el peu. En aquest cas, aquí jo faré el peu vist de front. Vosaltres podeu fer com vulgueu. Doncs així està, més o menys, com queda el meu cos amb el melic i tot. Poseu-vos vestits, podeu posar samarreta. I texans. I com que segurament no s'ho mesurat amb sabates, que per això deu ser la diferència de mesures, perquè jo també m'he mesurat amb sabates. Més o menys. Bé, doncs fins aquí tenim el treball del cos. Anem a repassar el que hem fet. Hem pres primer les 6 mesures, després amb les mesures les hem posat a escala, centrades dins la làmina, a partir del punt de referència, que en aquest cas era el terra. Primer ho centrem, la mesura total, i a partir d'aquesta mesura total fem les de més. Aquest segment el dividim per 8 parts, perquè fem la teoria dels 8 caps. El primer cap, el segon cap coincideix a l'alçada del pit, el tercer, començant per dalt, coincideix amb el melic, el quart, on ens asseiem a l'altura del còccix, el cinquè és l'alçada on són les puntes dels dits, el sisè, on acaba el genoll, el setè està aquí entremig, no hi ha cap punt de referència en particular, però sabem que hi ha 2 caps aquí, i el darrer és el terra. Doncs ja estem. Així és més o menys com hauria de quedar, i això és el que s'ha de presentar. Gràcies, nois. Fins la pròxima. Adéu.